he esmorzat molt de menjar, tio, i encara em venia a dir que si volia més coses. M'ha portat també com aquest pastís que m'ha dit que és típic d'aquí, i ara a ordenar-ho tot i seguim. Ja està tot recollit. Aquí està el que em tinc que posar. I anem cap a la moto. Marxem! Està molt freda la moto, vaig sense guants. Grazie mille. L'esmorzar ha estat molt bé i m'ha donat per emportar el que no m'he acabat, o sigui que perfecte. I ara, en el següent destí, està com a 1 hora o així, però com ahir faré una volta. Faré volta per arribar allà més tard. No sé ni on estic anant. Molt guapo aquest lloc, la veritat. He dormit molt bé. Suposo que és perquè estava molt cansat, però he dormit molt bé. Hòstia, em canviaré els guants perquè si no tindré fred.
de veritat per fi trobaré un supermercat obert. Si no, sí, està obert, està obert. Joder, per fi, tu. Aquí la sombra. Aquí la sombreta. Vale, anem a comprar el dinar. Hi ha molta pasta. Un cartó. Prego. Gràcies. Joder, que car, tu. No ha sigut pas barat. També tinc que anar a posar gasolina i crec que hi aniré ara. Així que endreço d'això i anem a posar gasolina. Vale, anem a posar gasolina, que he vist un lloc que tampoc està tan cara, i després anirem a dinar a algun lloc. No sé si anar cap allà dalt, que sembla bastant guapo. Vale, ja hem arribat. A veure si entenc com funciona això, perquè no sé com ho fan, que ho fan molt difícil. No sé ni què és això. Presa fou, sí, on està el fou? English. A veure si no ens estafen. Vale, en teoria ara... Sí, no? No ha funcionat, no? Per què no funciona mai? Tornem a intentar, va. Ui, va, toma pel cul, mira. Just pam. Collons, que tenia que clicar, però si és l'únic caixer. Ara. Anem a dinar. Vinguent he vist un lloc que sembla bastant bé. Saluti. No sé què acaba de fer la moto, però bueno, deu estar cansada. Oh, aquí hi ha un banc a l'ombra. Això és el que jo buscava. Et diré una cosa, jo l'entro allà. Uf, se'n va. Vale. Aquí és on dinaré, amb les vistes d'això, aquesta església i la moto. Aquí tinc pasta, sàndwich d'aquests i ja està. Bon profit. Doncs hem dinat. He dinat aquí a aquest lloc, a l'ombra, per sort. No deixo res, no. No, vale. I ara anem direcció hotel. Aquí em marca 1h16, però faré una mica més de volta. I he parlat, i he dit l'hora, i m'han parlat de que no hi eren, estaven no sé què de dinar de Pasqua, i m'ha dit el que tenia que fer, que tenia que entrar per una porta i l'habitació tal, no sé què. I jo, ok. Així que això, anem tirant i que segueixi el camí.
Doncs sembla que hi hem arribat. A veure... crec que és això. Ara em diràs que no es pot aparcar dins. Perquè ara aquí, al costat de l'Ancia. Vale. M'ha dit que l'habitació està al primer pis i es diu Simbiso. Anem a buscar. De moment puc entrar. Segon intent, crec que estic entrant dins. Un piso. És aquesta. Vale. Aquesta és la meva habitació. Quin soroll. Hòstia, gegant, no? Però és tan gran. Home, de moment és la meva habitació. De totes. I des d'aquí puc veure la moto. Perfecte. Ja he arribat a l'habitació, és aquesta. I a l'entrada és tot de parquet. Tenim aquí aquesta taula, el llit, mobles... És molt gran aquesta habitació. No tant com la primera, però... Déu-n'hi-do. Uf. És molt baix, això. Aquí el bany. Molt gran, també. I crec que es pot anar fora. Aquesta jo crec que és la millor de totes. Perquè et fa molt de soroll, però bueno. Doncs res, aquí s'acaba aquest episodi del dia d'avui. El següent serà també d'aquest dia i anirà a visitar el poble i tot això, i els voltants.